Molt bé, bon dia a tothom, director general, subdirectora, professors, amics en general. Benvinguts a l'Escola d'Administració Pública de Catalunya. Per nosaltres és una satisfacció acollir aquesta mena de jornades, com en aquest cas una sessió informativa que té a veure amb l'avantprojecte de llei de territori. Això em porta a recordar que estem retransmetent en streaming aquest acte, per tant, salutacions als que ho estan veient des de lluny. No? Es tracta d'una jornada, com acabo de dir, de divulgació d'aquest avantprojecte de llei sobre el territori, per tant, té un cert sentit de participació, d'extensió del que són les idees bàsiques, no? Entre el personal de la Generalitat de Catalunya. No? I això és molt important, sobretot per valoritzar el paper del servidor públic com a agent transmissor de les polítiques públiques, que és una de les missions bàsiques que ha de tenir tot empleat d'una organització com aquesta. No? Dic això que és bàsic perquè, encara que pugui semblar una obvietat, és allò que costa més que la gent percebi dels, no? dels servidors públics. Eh? Nosaltres, amb aquest temps que portem dirigint l'escola, precisament un dels aspectes que més es veu, no? És aquest. No? Ahir mateix llegia un article d'un consultor bastant conegut, que és el Xavier Marcet, que es feia la pregunta per què serveix l'administració. No? I per tant no és una pregunta banal, no? Sinó que ho posa en relació, no? a les empreses punteres que hi ha avui en el món i que són capaces de transformar la realitat a vegades amb més rapidesa i amb més eficiència que no pas l'administració. Per tant, qualsevol jornada que permeti l'apoderament, no? per part de l'empleat públic, no? del que ha de ser la seva missió, doncs millor que millor. En tot cas, ja dic, reitero la meva satisfacció perquè el director general hagi volgut fer aquesta sessió aquí. A més, ara que ho veig, realment hi ha pocs agustins, però avui resulta que en coincidim dos. No? Per tant, doncs, benvingut i tu mateix.